Molt bé, Àlex. Ha tallat una mica, Àlex. Ai, Andrés, va tallat, I el Maria Jofré Francisco Moreno, de la mesa 10 a la mesa 23. Josep Maria Jofré Francisco Moreno, de la mesa 10 a la mesa 23. Àlex, bé, aquí, apretant una mica. Ja, apretant aquí. Això, Àlex. Això. Ben mogut. Vinga, agressius, No perdem l'oportunitat d'atacar. Vinga, fet si surt, Vinga. Vale, está bien, Joan Suez, Rafael Angea, de la mesa 11 a la mesa 24. Joan Suez, Rafael Angea, de la mesa 11 a la mesa 24. Perdido el doble con Castell yo diría sacas tú, Alex, Y sacas tú sobre que hemos luchado, hemos perdido 3-1 y bueno, y yo perdí venga. También Andrés, prepárate para entrar a lo mejor de claro, cuando hay estos jugadores, digamos me deixarà, sense por, vinga. Joan Redón, Emily Rivas, de la mesa 14 a la mesa 22. Joan Redón, Emily Rivas, de la mesa 14 a la mesa 22. Rasca, rasca una mica més. Arriba, i arriba ja molt cos. I rasca. No. Era això. Vinga, si no al revés. Andrés, confiança. Ataquem la bola, confiança. Ben segat. Vinga, va. Una bona tajada, va. Preparat, Àlex, María Cerrés, Jorge Miguel, Juan Carlos Amaya, María Cecilia, de la mesa 2 a la mesa 14. María Cerrés, Jorge Miguel, Juan Carlos Amaya, María Cecilia, de la mesa 2 a la mesa 14. Vinga, rasquem, sí. Hem d'agafar la iniciativa. Gloria Panadero, Salvador Alfonso, Julia Barrera, Agustín Martín, de la mesa 3 a la mesa 20. ¡Gloria, Alex! ¡Ve, Alex!
cascat, eh? Sí, no ho sembla, però ha batallat, eh? Andrés, l'agafa per sota. Bé, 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 vinga, una mica de rascadeta. Puro i tallat, puro i tallat. Ah, dels teus, dels teus. Vinga, Àlex, tu tens per entrar, eh? Ja! Ben rescat. Repetim, eh? Repetim. Rota, està obert a la dreta, tu podies haver entrat a dreta, eh? Has d'esperar amb la passa. Me l'esperava curta al revés perquè dic, hòstia... Has d'esperar... Si va llarga, vagi on vagi i has d'arribar. No, no, si és que m'he dit, hòstia, dic... Però bueno, escolta'm, aquest tospi així que fas, sense fer-lo molt fort, però el rasques, això és el que els fa més mal. Vale, i tu molt bé, molt bé, que la manya que fa la dreta... Al revés, fàcils, si jugueu al revés, si teniu moltes pilotes al revés, allà on són, tens pam, pilota de torre, amb 8 que tens pilota de torre, que tenen l'iniciativa, com que l'envieu al revés, costa molt d'acabar el punt. Com heu acabat? Quan tu fas aquella passa endavant i dius, hòstia, s'acaba. Allò sempre està bé. Vale? A la resta, hòstia, intentar vigilar que et saquis com qui fa així, que la fal és com el teu, que va per sota. Tot el que faig igual. Àlex, bé. Així, així. Àlex, valent, eh? Sí, seguim, eh? Va. Seguim. Ara és la bona, eh? Andrés, atén amb el seu saque, vale? Ara és una combinació bona, eh, Àlex? Andrés, quan restis, ataca amb globo, ataca amb globo. Ben sacat, vinga, vinga. Ah, un més curt, ara més curt. Atent, Àlex. Bé, Àlex, ben arribat, bé, Àlex. Vinga, nois, vinga, vinga, vinga. Som-hi, som-hi, punt, punt. Vinga, vinga.
que ara surti. Quina bona combinació. Vinga! Ben aixecat, Àlex. Ben aixecat, per sota una mica, per sota una mica. Grande, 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 Àlex, grande, quan fas aquesta passa tu, has fet tu la passa per acord, aquesta bona dreta, perfecte. Ara et farà aquell, el de sota, si surt, no em diguis mania, no, que no et pensis que et veien el lateral i llavors no, fas així, si tanques, no, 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 agafes una mania. Component cap amunt, però, però, fes els conflictes i li donaràs molt. Laterals no facis perquè si no aquest, aquest, aquest cada vegada que et fes per això jo tinc una mica per sota. Però per sota, perquè ell intenta fer flip. Jo faria aquest. Faria aquest. Si fa aquest, la pilota pot ser que vingui a sobre, vale? Separa't, per l'efecte. Si ell fa aquest, la pilota vindrà cap al teu revés. Separa't i entra amb efecte, eh? Recorda la dreta buida, tenen la dreta buida, vale? Vale, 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 vale. Més curt, més curt. No passa res, no passa res. Vinga, Andrés, valent ara, eh? A veure si surt. Va tallat, va tallat, eh? Apa, es passa la... passa la... Llàstima. Ja bé. Bé, Andrés, era això. Va, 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 eh? Seguim. Com ho passava, eh? Grande, Andrés! Molt bé, Andrés! Molt bé! Molt bé, Andrés! Bé! Vinga, allà... va, allà ho tenim buit, eh? A veure si surt, eh? A veure si surt. Seguim, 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 vinga. Vinga, res, eh? Vinga, noi! Parleu, parleu. Cito, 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 que no surti, que no surti, sobretot que no surti. Atent, Àlex, eh? Atent. Saca, saca un. Ja, saca un. Ben restat, ben restat. Res a dir. Va, fem aquest. S'ha cap llarg, tio, s'ha cap allà. Llàstima, Xavier, el teu remuntat. Sí, s'ha cap nosaltres, tio. Enhorabona. Gràcies.